Us presentem un dels fons especials de la Biblioteca de la UDG, el fons Prudenci i Aurora Bertrana. Aquest fons reuneix part de les biblioteques i documentació personals d'Aurora i Prudenci Bertrana. És un donatiu de la Diputació de Girona i de diverses persones al llarg dels anys. Els primers documents van arribar a principis dels 90 a la biblioteca i fins l'actualitat el fons no ha parat de créixer. Podeu localitzar aquests fons des de la pàgina del catàleg de la biblioteca. Els trobareu físicament a la Biblioteca del Campus del Barri Vell, a la secció de reserva i de llegats. Consta de 1.187 llibres, molts d'ells dedicats, entre els quals predomina la literatura. 49 títols de revista, originals literaris, manuscrits, correspondència, altres documents personals, dibuixos i fotografies de Prudenci i Aurora Bertrana. A continuació, podreu veure fragments d'obres i documents del fons. Un full del manuscrit de la novel·la L'impenitent, pertanyent a la trilogia Entre la terra i els núvols. Dibuix de la masia La Serra de Vilada. Retrat d'Aurora Bertrana, realitzat per Prudenci Bertrana. Correspondència. Carta d'Andreu Nin a Prudenci Bertrana, des de Moscou. Carta de Santiago Rossinyol a Prudenci Bertrana, des d'Aranjuez. Postal de Joan Margall, datada el 18 de juny de 1906, a Blanes. Carta de Ventura Gassol, conseller de Cultura de la Generalitat. Article de la sèrie L'ideari bàrbar de La Veu de Catalunya titulat Parlant d'una fulla seca. Article de les belleses de la natura i el meu goig, considerat el manifest programàtic de Prudenci. Article Els francs esquerps. Teatre. La Posada de l'Amor. Àlbum de postals pertanyents a Aurora Bertrana. Carta de Pau Casals datada el 22 de juny de 1946 des de Prades. Carta de Salvador Espriu a Aurora Bertrana datada el 22 de juliol de 1961. Carta de Salvador Espriu datada el 7 de gener de 1964 que conté el pròleg inèdit de Cendres. Postal de Pompeu Fabra, 22 de novembre de 1948, des de Prades. Conferències. El paganisme polinesi, conferència sobre aspectes religiosos i culturals de la Polinèsia, conferència Feminitat i feminisme, de l'any 1932. Manuscrits literaris. Nadal als tròpics. L'inefable Philip, novel·la inèdita. Memòries fins al 1935, llibreta manuscrita. Fragment de Memòries de 1935 fins al retorn de l'exili.